Avui estem al Nacional de Catalunya, que és, com diu, el Nacional de Catalunya és de tota Catalunya. Estan representades les províncies de Girona, les de Barcelona i les de Lleida, ja que Tarragona i Terres de l'Ebre no en tenien participants. Totes són del nivell A, la gimnàstica artística té dos nivells, la nacional només és de nivell A, i en aquest cas tenim les categories cadet, la categoria juvenil, aleví i infantil. De moment es podria dir que tenim un bon i gran nivell. Sempre, de tots els anys que porto, i són bastants, sempre hem tingut representació nacional, sempre. Tant del Baix Llobregat Nord com a l'est i fa uns anys enrere inclús del sud. O sigui, vol dir que el Baix Llobregat estava molt ben representat. Jo crec que totes són per iguals, no destacaria cap, perquè realment jo les veig entrenar cada dia i la veritat és que per mi totes són bones. Jo crec que no hi ha cap nena que falti un entrenament, i si falten és perquè realment o està lesionada o alguna cosa li ha passat, però no salten els entrenaments, no miren si és escolar o federat, ho fan perquè és un esport que els agrada. Sí, ha sigut una cosa nova realment, que així com l'any passat es va tenir que treure tot el que eren territorials i nacionals per al cost que té, la Generalitat va decidir que no es feien. I aquest any han tirat endavant amb la condició de que les noies tenien que pagar-se, per dir-ho d'alguna manera, la competició. Que de fet les federades ja ho fan, o sigui, escolars és el primer any que s'aplica en aquest sistema. Com a final de Catalunya, aquesta és la segona vegada que organitzem. Ha sigut sempre per coincidència, que ha sigut sempre en any olímpic. Fa 4 anys vam fer un nacional també, i ara aquest any, que també són olimpiades, hem tornat a fer el nacional. Però és coincidència, no és que s'hagi buscat una cosa expressament. No, simplement surt l'oferta i és la població que s'ofereix, i dintre de les que s'ofereixen és la UCEC la que decideix en quina població es fa.